Terra ferida denuncia una vegada més la destrossa que suposen les obres de l'autopista de Campos a Llucmajor. Ara ho fa amb aquesta fotografia a vista d'ocell, és el traçat dels nous vials. S'aprecia l'impacte que aquest projecte té sobre el terreny. L'entitat ecologista alerta que més autopistes només donaran lloc a més urbanitzacions i de retruc a més autopistes. Una situació que de no aturar-se, diuen, acabarà en col·lapse.